un estatut particular per Catalunya Nord ens el cal, perquè la gent que pensa governar el nostre territori, que siguin diputats o president del Consell General o batlles o consells departamentals o regionals, tenen molt poc poder. Finalment decideixen el 5% del que és la nostra vida quotidiana. Mentre que si tinguéssim un estatut particular, seria la manera que la gent d'aquí mateix pugui tenir la mà sobre una part de l'agricultura, les inversions, les relacions amb Catalunya, l'entorn social. Això seria recuperar o finalment tenir per primera vegada la mà sobre la nostra pròpia vida, territori i país. Per tant, és una cosa normal, lògica, de bon sentit, i per reivindicar-ho us invito a venir molts el 5 de novembre a Perpinyà per denunciar el Tractat dels Pirineus, que fa 350 anys i pico que el tenim al damunt.